Hola, què tal? Benvinguts un dia més a La Furgo. Avui, com veieu, estem envoltats de fotografia, estem en una exposició i és que estem al Port de Tarragona, concretament al Moll de Costa, al Tinglado 1, perquè des d'aquest mes d'octubre i fins al desembre hi ha una exposició dels 150 anys de Creu Roja, la tenim aquí, com hem dit, al Tinglado 1, i per parlar sobre aquesta exposició i en general sobre la trajectòria d'aquests 150 anys de Creu Roja, tenim el seu president, Ramon Grau, molt bona tarda. Bona tarda. Explica'ns una mica, Ramon, què hi podem trobar aquí, en aquest, tot aquest recorregut, tota aquesta exposició que hi ha aquí muntada al Tinglado 1 del Port de Tarragona. Què hi trobem, quines fotografies veiem, quins mapes, quin recorregut podem fer quan arribem aquí? Bueno, com molt bé has dit, commemorem els 150 anys d'instauració a la Creu Roja a la ciutat de Tarragona, no? Què hi veurem? Un recorregut des dels inicis que tenim d'institució a la Creu Roja aquí a la ciutat de Tarragona fins al dia d'avui, no? Passant doncs, per diferents etapes de la història de la Creu Roja i de les fases que la Creu Roja ha anat evolucionant, no? Molt bé. Entenc, m'heu explicat una mica abans, és com un recorregut circular i com has dit que va des dels inicis de la Creu Roja, va fent tot un pas. No sé si només a nivell de Tarragona o a nivell de Creu Roja de tot l'estat. Bueno, tenim un primer inici de quan se funda la Creu Roja i per què la funda i qui la funda, no? I a partir d'allí ens centrem ja doncs, en l'àmbit de la ciutat i del recorregut, com t'he dit, dels 150 anys aquí a la ciutat, no? I veient la diferent evolució que fa Creu Roja al llarg de tots aquests anys, no? 150 anys, que es diu aviat, com... Entenc que la funció de Creu Roja i sobretot també la manera de fer-ho durant aquests 150 anys haurà anat canviant exponencialment. Explica'm una mica això, com us heu anat pues, adaptant, com ha anat canviant la Creu Roja, explica'ns. Bueno, ens centrem en uns inicis que es crea per als conflictes bèl·lics i d'això encara hi som, no? Assistint a la població, però després anem evolucionant tal com evoluciona la societat i sobretot tal com evolucionen les necessitats dels més vulnerables i de l'atenció més propera a les persones que necessiten alguna ajuda, no? I aquí és un reflex de com es veurà doncs, tota aquesta evolució que fa la Creu Roja, no? Com t'he dit, ens creem o es crea per atendre els conflictes bèl·lics, les persones, els conflictes bèl·lics. Tot això ha anat evolucionant i sí que hi som amb un paper més cap a la ciutadania, amb els conflictes, que encara hi som amb molts conflictes arreu del món, però hi ha una evolució més cap a programes més vulnerables i més de la població i de les demandes que hi ha actualment. Has parlat d'actualitat, dius que ara heu canviat o heu girat una mica, que us dediqueu més a la població, a les necessitats que pugui tenir la gent de peu. Ara mateix, en l'actualitat, aquí a la ciutat de Tarragona, quins projectes teniu en marxa, quines iniciatives, quins són els punts on més la gent necessita la vostra ajuda? Bueno, nosaltres tenim al llarg de la Creu Roja té al llarg de 70 projectes que podem desenvolupar en diferents àmbits, no? Els més importants ara doncs, és tot el tema de la vulnerabilitat, tot el tema de la necessitat bàsica de les persones, no? Estem tant amb gent gran com amb persones nouvingudes, amb tema d'infància, amb tema de pobresa energètica, en temes d'ocupació, en temes de formació, vull dir, amb tot l'àmbit que tu puguis veure o que pugui veure la societat on incidim més en les necessitats del dia a dia, no? Tot això ens origina, doncs com t'he dit, no? Un canvi d'evolució i adequants a les necessitats de l'actualitat. Més de 70 projectes que teniu en marxa, com bé dius, clar, entenc que per a poder posar en marxa tots aquests projectes i desenvolupar-los hi ha darrere un equip enorme on els voluntaris són una part important o essencial. Explica'ns una mica aquesta labor dels voluntaris i això, el paper que tenen en Creu Roja Tarragona. Mira, aquí a la Creu Roja tenim tres potes importantíssimes, no? Una, per suposat, són els voluntaris, perquè aquesta institució està formada per voluntaris. Principalment aquesta és la seva funció, no? L'altre molt important és el personal laboral de l'institució, tot aquest personal tècnic que sense ells no es pot arribar tampoc a desenvolupar. I sobretot l'altra pota molt important són els socis,
perquè amb les aportacions dels socis es poden arribar a fer tots aquests projectes que la Creu Roja desenvolupa avui en dia a la ciutat. Però, sobretot, sí, la part del voluntariat, no? És la més important perquè, bueno, som gent altruista, que ens posem al servei de la Creu Roja i el dia al servei de la Creu Roja et poses al servei de la societat i a desenvolupar totes aquestes activitats, doncs, perquè la gent pugui viure millor i perquè la gent se senti més protegida també. Precisament de socis, no sé si ens podries fer una aproximació de més o menys de quina quantitat de socis estem parlant i també de bueno, com ens podríem fer socis, ja sé que en tenim molts, però suposo que sempre va bé, i de com podríem... Mira, nosaltres a la ciutat arribem a uns 6.000 socis, és molt fàcil, simplement és entrar a la web de Creu Roja, allí t'hi pots fer directament, trucant a la nostra seu, t'hi pots fer directament, i la veritat és que sí que són una quantitat important, però no en sobren mai, al contrari, com més n'hi hagi millor, igual que el voluntariat, no? Com més voluntariat tenim, doncs a més activitat se pot arribar i a més atenció pots donar, i amb la part dels socis igual. I és una part molt important, perquè són gent que dipositen uns diners i ens donen la confiança que aquells diners es traslladaran, doncs, en totes aquestes activitats que avui podem veure, doncs, aquí en aquesta exposició, no? I precisament pel voluntariat també, això, si ens volem fer voluntaris, ja has dit com ho podem fer, però quines serien les accions que podem fer com a voluntaris, on podem ajudar, en quins aspectes o quines accions concretes com a voluntaris de la Creu Roja? Qualsevol persona pot ser voluntària de la Creu Roja perquè hi ha una immensitat, com t'he dit, de projectes on tothom hi té cabuda, no? Vull dir, des d'escoltar les persones que entren per la porta nostra i necessiten parlar i necessiten explicar-nos, des del repartiment d'aliments, des d'acompanyaments a gent gran, des de donar classes a nouvinguts, des de fer trucades als avis, com estan, com es troben, amb les campanyes de calor, amb la campanya de fred, Vull dir, amb el tema de socors, participar quan hi ha una emergència, ara, doncs, tot, gràcies a Déu, doncs, tot està molt professionalitzat, però nosaltres també tenim un paper d'ajudar, doncs, als cossos de seguretat amb el que necessitin, no? Vull dir que tothom hi té, del repartiment d'aliments, amb els temes d'ocupació, amb els temes de formació, vull dir, qualsevol persona que tingui ganes de i disposi d'un temps, no cal gaire temps, una hora d'activitat a la Creu Roja per nosaltres és molt important, per tant hi té tothom cabuda. Doncs ja per acabar, Ramon, i tornant una mica a l'exposició, exactament fins quan estarà aquesta exposició aquí al Tinglado 1? Entenc que és gratuïta, que no s'ha de reservar, això explica'ns una mica. Bueno, l'exposició estarà fins al dia 8 de desembre, amb horari d'aquí al Tinglado, de 10 del matí fins a les 7 de la tarda. És gratuït. Hem de donar les gràcies, per suposat, doncs, a l'autoritat portuària per l'acolliment que hem tingut, com no podia ser d'una altra manera, a l'arxiu de la ciutat també per moltes fotografies que tenim, a la URB també per tot el tema de la pel·lícula i de tot l'enllaç, i en definitiva jo crec que és una cosa, doncs, bonica de vindre a veure, perquè jo sempre dic el mateix, aquí a la Creu Roja de Tarragona, qualsevol tarragoní té alguna relació. I ha tingut, no? O bé has sigut voluntari, o bé tens algun familiar que ho ha sigut, o bé has fet en aquell temps el servei militar, bé ets soci, o per què no, has nascut a l'Hospital de la Creu Roja en el seu dia. Doncs això és tot, moltes gràcies, Ramon. I res, a vosaltres ja sabeu, Tinglado 1, l'exposició 150 anys de la Creu Roja a Tarragona, veniu, feu una ullada i segur que us entraran ganes de fer-vos socis, voluntaris o si més no, haureu vist i haureu conegut una mica més la història de la ciutat. Gràcies i ens veiem en la propera Furgo.